Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i parlarem una mica de les limitacions al desenvolupament de Catalunya i en aquest cas ens centrarem en la diferència de viure a Barcelona o a Madrid. De fet, no sé què fem vivint a Barcelona o a qualsevol població catalana, perquè pel simple fet d'anar a viure a Madrid, una parella que cobrin entre els dos uns 43.000 euros anuals guanyaran 444 euros més cada mes pel simple fet de viure a Madrid. I això per què? Doncs perquè l'Esperanza Aguirre ha baixat el tram autonòmic de l'IRPF i allà viure surt molt més econòmic. O, per exemple, la crisi actual situa l'IRPF, l'impost de la renda de les persones físiques de Catalunya, entre els més elevats del món. És a dir, Catalunya, que és una regió cada cop més pobra d'Espanya, en conjunt té l'IRPF comparable als països de més renda d'Europa. Clar, això bàsicament significa que aquí els catalans paguem cada cop més de renda i és obvi que els serveis que tenim no estan en relació. O què passa amb els nostres directius? Si una multinacional s'estableix en el territori català, què passa amb els seus directius? Doncs que de mitjana els directius catalans paguen fins a 6.500 euros més d'IRPF que els mateixos directius vivint a Madrid. També per la diferència d'impostos que allà es poden permetre i nosaltres no. Però recordo, hi ha un dèficit fiscal de 20.600 milions d'euros.